Soc en Jordi Pujol. Bueno, però és una especialitat que trobo que és molt divertida i em feia molta gràcia fer-ne. 18 anys. M'agrada la mountain bike i l'eslot, l'escalèstric. Mai. És un assumpte pendent etern. Pues passant-ho bé, intentar acabar i que tot vagi el millor possible. Del campionat, bueno, ja ho veurem. S'ha d'anar carrera a carrera. Aquesta modalitat, bueno, és la que ha sortit. No, a part em feia molta il·lusió fer ratllis de terra.